En moltes ocasions, els compositors prenen un text i li afegeixen música. En altres, en canvi, prenen una melodia i li acoplen la lletra. Aquest és el cas de la següent nadala, interpretada pels alumnes de tercer. Es tracta d'una melodia tradicional de Hawaii, amb una lletra adaptada a Nadal.